Guaita, guaita, què m'has de dir d'aquest estofat de vedella? Fot-li López! Començarem hidratant els ceps amb aigua. Afegirem sal i pebre als trossos de vedella. En una cassola afegirem la carn. Quan la tinguem una mica dauradeta, la reservarem per més endavant. En la mateixa cassola afegim la ceba i el pebrot verd, un farcellet d'herbes i una mica de sal. Deixarem coent uns 20 minuts. Ara serà l'hora del vi ranci. Deixarem que evapori l'alcohol i serà el torn del tomàquet triturat. Un cop ho tinguem, abocarem la vedella i, tal com diu aquest vi de costers del Segre, tot requereix el seu temps. Així que farem una copeta i una altra per la cassola. Seguidament, afegim brou d'escudella i l'aigua dels ceps. Deixarem fent xup-xup durant 1 hora i quart. Durant aquest temps, tallarem una pastanaga a rodanxes i escapçarem les patates. Passat el temps, les afegirem a la cassola juntament amb els ceps ja hidratats i seguint fent xup-xup durant 20 minuts més. Mentrestant, farem una picada amb ametlles, avellanes, xocolata i un carquinyoli. Aboquem la picada a la cassola i una mica de mantega. 5 minuts més i ja ho tenim! Salut i bon menjar!